aquesta extensió urbana tenim clar que és una adaptació, no? Des del primer moment mai hem pensat en que era una edició a Barcelona. És una extensió, en aquest cas és urbana, però podria ser d'una altra manera en un altre espai, no? Amb la qual la continuïtat i al mateix temps la idea que subjecta el concepte d'extensió urbana fa que sigui absolutament moldeable. Part de les propostes en les que treballem, diguem-li, ja tenen aquest ingredient rústic, per dir d'alguna manera, però no dir rural, no? Rústic. Tenim molt clar que és una idea molt de comarques i tenim coses aquí que són molt de comarques. Sí, estem treballant amb el paisatge i amb l'entorn, està absolutament integrat dins el discurs, molt bona part dels treballs ho porten a l'ADN marcat a foc d'alguna manera, llavors aquí hi ha aquest component. Evidentment, treballar en campanes ara mateix, sí, clar, té un concepte bastant rústic, no? És evident. La idea d'adaptar no és recrear el context, no? Que seria una idea molt expositiva, de recrear un entorn i tal. En cap moment el que fem és adaptar-ho i que queda molt clar, diguem-li, que l'original, per dir-ho així, la proposta original està a Terres de l'Ebre i és al setembre. Clar que és una invitació, tenim clar que hi ha una sèrie de coses que només es poden viure allà i aquesta és la idea. Treballem amb tots els públics, que és una de les coses més interessants que hi ha. Treballes amb públic infantil, aquí no, però a l'Eufònic hi ha activitats infantils, hi ha tallers infantils de creació de visuals, o de música electrònica, o d'iniciació, diguem-li, a aquestes disciplines, i al mateix temps hi ha activitats que van dirigides a un públic que es mou entre els 25 i els 45, però també hi ha activitats que són, diguem-li, per un públic sènior, no? I de fet Llorenç Barber és un artista amb 70 i pico d'anys. Hi ha activitats com un passeig sonor que van fer les dos artistes, Lina Bautista i Laura Llanelli, que estava clar que pots tindre 70 i alguna anys i sentir-te atret per aquesta proposta i anar-hi, i així ha sigut, no? L'Eufònic urbà és diferent, en el sentit que aquesta adaptació al context urbà elimina part d'això. No hi ha tallers infantils, però no cal, a Barcelona ja hi ha activitats infantils molt interessants en aquest àmbit. La creació ara mateix, evidentment, està en molts focus diferents, però hi ha una creació catalana que està molt clara, diguem-ne, que estan fent moltes propostes interessants i que estan sorgint, amb la qual diguem que el 80% dels artistes són catalans, 80 i poc. O sigui, fins i tot a l'Eufònic del setembre, fa 3 mesos, era del 90%. No? Després hi ha artistes d'altres llocs, diguem-li, de l'Estat, i no tenim artistes internacionals, però podrien haver-los en qualsevol moment. També una mica cada proposta va lligada a l'espai, per tant, cada artista també depèn una mica de l'espai. Poden passar coses i poden ser artistes internacionals i combinar-se igualment amb els locals. M'interessen moltes coses i moltes d'elles estan en la frontera de les disciplines. Estan en un peu en un lloc i en un peu en un altre. Crec que intentar mantenir l'equilibri entre diferents llocs sempre és un punt a favor. Te'n pot sortir bé o no. Una mica, sempre m'ha interessat les coses que estan en els flecos, també, no? Llavors, en aquesta idea també, dins d'Eufònic hi ha diferents tipus de propostes, algunes d'elles no tenen una disciplina clara, poden ser música poetitzada, poden ser poesia musical, altres estan entre disciplines realment, com lo de la dansa i vídeo interactiu. Realment, aquest senyor que acabem de veure era un concert de campanes, sense so amplificat, sense volum de so, sense tècnics de so. No hi ha cap component tecnològic i, en canvi, la manera en què està treballant el so és absolutament contemporani. Crec una mica que són diferents vessants, diferents plataformes i moltes d'aquestes es troben.